Greta Thunberg està desapareguda. Què se n'ha fet de l'activista pel canvi climàtic més icònica? Sembla que l'últim any no estem tan acostumats a veure Greta Thunberg absolutament totes les portades, enfrontant-se a la classe política i encapçalant manifestacions contra els efectes del canvi climàtic. Mira, fem una prova. Quants anys li posaries tu a dia d'avui a Greta Thunberg? Tranqui, que m'espero. "21 anys. Jo també em vaig sorprendre perquè efectivament fa molts anys que ja no és un estudiant d'institut. I encara hi ha més, perquè el mític discurs del How Dare You que va fer a les Nacions Unides ja té 4 anys. Es va fer el 2019. Amb els anys el discurs de la Greta ha anat evolucionant. La seva manera de pensar, de presentar-se i també de manifestar-se. Recordem que al principi de tot Greta Thunberg va ser la gran cara visible de Fridays for Future, que era un moviment estudiantil que feia vagues els divendres contra el canvi climàtic. Però clar, al cap del poder una persona de 15 anys, o moltes, perquè déu-n'hi-do la cua que han portat, és relativament inofensiva. La qüestió és que la Greta s'ha fet gran. A més, en l'últim any l'han detingut diverses vegades, tant a Suècia com a altres països de la Unió Europea, tot per manifestacions vinculades al canvi climàtic. I normalment per desobeir agents de l'autoritat, això sí, de manera pacífica. I el seu discurs també s'ha tornat més complex. Ara la Greta defensa sobretot que per acabar amb el canvi climàtic s'ha d'acabar amb el sistema capitalista. I en la majoria de protestes on se l'ha detingut són protestes que atempten contra grans empreses o contra el govern suec. Potser és per tot això que l'hem deixat de veure. Tu què en penses? Fins demà!